La companyia Diàlegs d'Art inaugura la residència artística de la sala Albert Camí a Sant Lluís. Avui, un dilluns de juliol, han començat a assajar l'obra H2O, que encara no s'ha estrenat, i podran fer-ho en aquest espai fins a finals de setmana. Xerra sobre els plàstics a la mà, sobre els residus que creem, com els gestionem, sobre l'aigua potable i la no potable. Són diversos temes sobre l'ecologia, no? Una trentena d'espectacles s'havien de celebrar aquesta temporada a la sala, però la pandèmia ha malmès tota la programació. Vam pensar, tinguent un espai com el que tenim i en la dificultat que hi ha per als artistes de trobar espais on poder assajar o on poder crear, doncs van decidir obrir-la de forma gratuïta. En aquest moment en què estem, que s'obri una sala per donar suport en aquest procés de creació una companyia és d'agrair. Així, la sala es convertirà temporalment en un espai per a la creació i la producció d'espectacles destinat a les companyies locals, des de dansa fins a música, teatre o arts escèniques. Qualsevol procés artístic o creatiu hi té cabuda. La pandèmia no ha aturat les ganes de seguir creant.